A la classe d'avui aprendrem a resoldre problemes de química amb reactiu limitant. Si vau veure el vídeo anterior, allà vam explicar que a vegades a les reaccions químiques, quan posem els reactius, no els posem en les quantitats exactes en què han d'estar, sinó que un dels dos reactius està en excés, és a dir, en sobre, i l'altre reactiu, per tant, està en defecte, és a dir, en falta per poder completar la reacció. Aquest reactiu que està en defecte és el que a química s'anomena reactiu limitant perquè limita la quantitat de producte que es pot obtenir. Els passos que cal seguir per resoldre un problema amb reactiu limitant sempre seran els següents. En primer lloc, caldrà escriure la reacció química igualada. A continuació, escriure les dades i incògnites de reactius i productes. En tercer lloc, passar aquestes dades de l'enunciat a mols. I en quart lloc, i molt important, buscar el reactiu limitant si n'hi ha, fent una hipòtesi. Tot seguit, caldrà relacionar els mols de reactius i productes a partir del limitant i, per últim, convertir els mols a la unitat que demani l'enunciat. Anem a resoldre aquest exemple. Es fan reaccionar 50 grams de gas nitrogen i 15 grams de gas hidrogen dins d'un reactor i en aquesta reacció es forma com a únic producte l'amoníac gasós. Apartat A. Determina la massa d'amoníac que es formarà en aquesta reacció. Apartat B. En cas que quedi alguna part de reactiu sense reaccionar, quina massa d'aquest reactiu ha sobrat? I com a dades tenim les masses atòmiques, pel nitrogen 14 unitats de massa atòmica i per l'hidrogen una unitat de massa atòmica. Bé, doncs per resoldre aquest problema haurem d'anar seguint els passos establerts. En primer lloc caldrà escriure la reacció química igualada. Fixeu-vos que l'enunciat ens deia que el nitrogen gasós reacciona amb l'hidrogen gasós per produir amoníac també gasós. Jo ja us he escrit la reacció química, però aquesta reacció no està igualada. Perquè estigui igualada hi han d'haver el mateix nombre d'àtoms de reactius que productes. Aquí tenim 2 àtoms de nitrogen, aquí només en tenim un, per tant faltaria un coeficient estequiomètric 2, ara ja hi haurien 2 àtoms de nitrogen, aquí hi ha 2 àtoms d'hidrogen i aquí n'hi ha 2 per 3, 6. Per tant, perquè això estigui igualat, caldria afegir aquest coeficient estequiomètric 3 i ara la reacció química ja estaria igualada. Un mol de nitrogen reaccionaria amb el triple de mols d'hidrogen, amb 3 mols d'hidrogen, per produir 2 mols d'amoníac. Com a segon pas, caldria escriure totes les dades que tenim d'aquesta reacció. L'enunciat ens diu que reaccionen 50 grams de nitrogen amb 15 grams d'hidrogen i la primera pregunta que ens fa és quants grams d'amoníac es produeixen en aquesta reacció, la massa d'amoníac. Ja tindríem completat el segon pas. A continuació, per poder determinar el reactiu limitant, caldria que passéssim totes les dades que tenim a mols. Jo ja us he posat aquí en un requadre totes les masses molars. Ja sabeu que per passar de grams a mols necessitem les masses molars. A partir de les masses atòmiques, en el cas del nitrogen, com que hi ha 2 àtoms de nitrogen, 2 per 14, 28, la unitat, com sempre, gram per mol. Per l'hidrogen, cada hidrogen pesa una unitat de massa atòmica, en cada molècula n'hi ha 2, per tant, 2 per 1, 2 grams per mol. I per l'amoníac, fent un càlcul anàleg als anteriors, ens donaria 17 grams per mol. Per poder passar les dades a mols, agafem cada una de les dades, en aquest cas 50 grams de nitrogen, amb la massa molar que tenim aquí. Cada 28 grams de nitrogen és un mol de nitrogen. Gram de nitrogen es simplificaria amb gram de nitrogen i dividint aquest número 50 entre 28 ens donaria 1,79 mols de nitrogen. Per tant, aquesta primera dada, els 50 grams, ja els podem escriure en mols. 1,79 mols de nitrogen. A continuació farem el mateix amb l'hidrogen. Tenim 15 grams d'hidrogen i segons la massa molar, cada 2 grams d'hidrogen és un mol d'hidrogen. Simplifiquem. 15 entre 2 dona 7,5 mols d'hidrogen. Per tant, aquests 15 grams d'hidrogen equivalen a 7,5 mols d'hidrogen. Aquest càlcul ens permetrà fer el càlcul següent, que és determinar quin és el reactiu limitant. Ara ja sí que comparant aquestes quantitats d'hidrogen i nitrogen en mols, cal que hi hagi el triple d'hidrogen que de nitrogen. Per tant, el que farem és establir una hipòtesi. Fixeu-vos, si reacciona tot el nitrogen, és a dir, si tots aquests 1,79 mols de nitrogen reaccionen, quant d'hidrogen necessiten per reaccionar? Anem a fer-ho. Si aquest nitrogen 1,79 mols de nitrogen reacciona,
Quant hidrogen necessita? Doncs aquí tenim les proporcions. Per cada un mol de nitrogen, que és aquest coeficient estequiomètric, es necessita el triple, 3 mols d'hidrogen. Per tant, si nosaltres agafem l'1,79 i el multipliquem pel 3, el que obtindrem és la quantitat d'hidrogen necessària, que en aquest cas dona 5,37 mols d'hidrogen calen per reaccionar. Ara, aquest valor l'hem de comparar amb la quantitat que nosaltres tenim d'hidrogen. En necessitem 5,37, en tenim 7,5. Tenim 7,5 mols d'hidrogen dins del reactor a punt per reaccionar. Per tant, si en necessitem 5,37 i en tenim 7,5, en tenim més del que necessitem. Per tant, sobra hidrogen. L'hidrogen és el reactiu que està en excés. Per tant, si nosaltres hem determinat que aquest reactiu, que és l'hidrogen, està en excés, immediatament sabem que l'altre reactiu, que és el nitrogen, està en defecte. I recordeu que, per definició, el reactiu que està en defecte és el reactiu limitant. Una vegada ja sabem qui és el reactiu limitant, el problema ara ja és molt senzill. Ara volem saber quant d'amoníac ha aparegut en aquesta reacció. El que ara és molt important és que sabent que aquest és el limitant, aquest és el reactiu que condiciona la quantitat de producte obtinguda. Oblidem-nos de l'hidrogen. Treballarem amb el nitrogen perquè és el que s'esgota, és el que reacciona al 100% per produir l'amoníac. Per tant, si nosaltres teníem 1,79 mols de nitrogen que han reaccionat al 100%, perquè és el reactiu que està en defecte, és el reactiu que s'esgota, és el limitant, nosaltres sabem que per cada un mol de nitrogen apareixen 2 mols d'amoníac. Com que nosaltres no volem saber, perquè no és la pregunta de l'apartat A, els mols d'amoníac, sinó la massa d'amoníac, ara aquests mols d'amoníac els hem de passar a grams d'amoníac. I com es passa de grams a mols o de mols a grams d'una mateixa substància? Amb la massa molar. Cada 17 grams d'amoníac equival a un mol d'amoníac. Mol d'amoníac que simplifica en mol d'amoníac i fent aquests dos factors de conversió obtindrem la resposta de l'apartat A, que són 60,86 grams d'amoníac. Aquesta és la resposta de l'apartat A d'aquest problema, aquesta pregunta d'aquí, quina massa d'amoníac apareix en aquesta reacció, 60,86 grams. Fixeu-vos que si nosaltres no haguéssim determinat qui era el reactiu limitant, no haguéssim sabut mai que aquest factor de conversió s'havia de fer a partir del nitrogen. Si nosaltres aquest factor de conversió el fem a partir de l'hidrogen, per obtenir la quantitat d'amoníac, ens estaríem equivocant, perquè tot aquest hidrogen no reacciona, sobra hidrogen. Per tant, no seria correcte començar el factor de conversió dient que reaccionen 7,5 mols d'hidrogen. Bé, i en aquest raconet de pissarra acabarem de resoldre l'apartat B. Fixeu-vos que l'apartat B ens preguntava quant hidrogen sobrava. És a dir, de fet ens preguntava, en cas que algun dels dos reactius estigui en excés, determina la quantitat que sobra d'aquest reactiu. Nosaltres hem determinat que el que està en excés és l'hidrogen, anem a mirar quant hidrogen sobra. Fixeu-vos, quasi que ja ho tenim resolt. Si nosaltres teníem 7,5 mols d'hidrogen, perquè ens ho deia l'anunciat, aquests 15 grams, que eren 7,5 mols. I d'aquests 7,5 mols només en reaccionaven 5,37. Si nosaltres fem la resta, 7,5 menys 5,37, obtindrem els mols d'hidrogen que estan en excés, que en aquest cas són 2,13 mols d'hidrogen en excés. Si el que volem saber és la massa en excés, és a dir, els grams en excés, l'únic que hem de fer és agafar aquests mols d'hidrogen que han sobrat com a conseqüència de la reacció i passar-los amb la massa molar. Cada mol d'hidrogen són 2 grams d'hidrogen, mol d'hidrogen es simplifica en mol d'hidrogen, per tant, només es tracta de doblar aquest número, això ens donaria 4,26 grams d'hidrogen en excés en aquesta reacció. És a dir, és la quantitat d'un dels reactius, en aquest cas l'hidrogen, que ha sobrat. Si ens preguntéssim quant nitrogen ha sobrat, hauríem de dir 0 grams de nitrogen no n'ha sobrat. El nitrogen és el limitant, està en defecte i reacciona al 100% per formar la quantitat d'amoníac que hem calculat a l'apartat A.
Fins aquí la classe d'avui. Us animo que practiqueu amb molts problemes de reactiu limitant per aprendre'n una mica més.